Si tingués tanta fe que fos capaç de moure les muntanyes, però no estimés, no seria res. No siguis venjatiu, ni guardis rancúnia contra ningú del teu poble. Estima els altres com a tu mateix. Que tots els éssers tinguin joia en el seu interior. Que ningú sigui la ruïna d'un altre. Tots els éssers humans neixen lliures i iguals, en dignitat i en drets. Però els servents del Déu Clement són els que caminen per la terra amb humilitat i quan es dirigeixen a ells els ignorants responen: pau, pau.